El meu amic José no es creu que jo pugui replicar una de les receptes de la seva abuela. Doncs, José, pren nota, perquè avui faré una amanida que transportarà directe a Granada. Avui fem amanida de taronja i bacallà. No us passa que quan encara fa bon temps i us ve de gust menjar alguna cosa fresca, us ven al cap les amanides? Però, esclar, és que al final d'amanides en tenim de moltes classes, no? Tenim les amanides d'enciam, tenim amanides de llegums, les de pasta... Doncs va, avui farem una amanida que ni d'aquí ni d'allà, que estic convençut que us sorprendrà per alguns ingredients que porta. I el primer ingredient que hem de cuinar, perquè l'amanida d'avui va de cuinar, és un ou. Aquest ou jo ja el tinc a temperatura ambient i el cuinaré durant 7 minuts. Va, ja han passat els 7 minuts i ara el que farem és refredar l'ou per tallar-li la cocció. I li posarem un raig de vinagre pel tema aquest de que es peli millor. Això de l'ou, una mica, us heu de fer venir bé, eh? Jo l'he fet 7 minuts perquè vull que em quedi una textura, doncs, ja consistent i que pràcticament no el rovell estigui fet. Si el volguéssim dur, hauríem d'anar a una cocció una mica més llarga. Si el volguéssim, doncs, mullet o així com potser, hauríem de fer una més curta. Penseu també en com ens quedarà després l'ou a l'amanida i en el que vulgueu vosaltres. I després de tot això que us he explicat, va, anem a buscar un dels ingredients que per mi és fonamental en qualsevol amanida. De fet, per mi, una amanida no és amanida si no té ceba. I la reservarem en un bol. Deixarem un racó i us presento el que és per mi el protagonista d'avui, que és el bacallà. Això són lloms de bacallà conservats en oli i que donaran un gust molt característic a la recepta. Aquest plat, de fet, el meu amic José en diu remojón granadí. I una de les característiques és que porta taronja. Però la taronja sí que és una taronja normal i corrent, el que passa és que l'hem de tallar d'una manera específica. Primer hem de deixar al descobert això, la carn de la taronja, intentant que no ens quedi cap part blanca. Perquè d'aquesta manera el que farem és seleccionar només els grills, és a dir, tallarem entre pell i pell de la taronja. Mira, us ho explico millor. Fem un tall aquí i un altre aquí. I d'aquesta manera traiem només el grill, el reservem. Doncs això amb tota la taronja. Va, doncs ara que ja tenim la base de l'amanida, hi afegirem unes olives negres amb os. Posarem un polsim de sal, una mica d'oli... I una de les coses que el meu amic José no hi posa a l'amanida, en aquest cas és una barreja de brots. Tenim una mica de ruca, tenim canonges i algunes altres que he trobat. Així que tot això ho posem cap dins. I ara es tractarà de barrejar-ho amb una mica de gràcia i delicadesa. Vinga. Això ho reservem un segon, perquè ens faltarà el primer que hem fet, que era l'ou, no? Doncs l'ou ja el tenim fred, i ara el que farem és pelar-lo. Va, ja tenim l'ou. Anem a veure com ens ha quedat aquest ou per dins.
veure... Ui, aquest ou. Això és el que us deia. Que ja tenim el rovell suficientment quallat, però encara una mica cremós. Doncs la podem rematar, ja, aquesta amanida. Unes voltes de pebre, pebre negre... I una cosa que el meu amic José sí que estaria orgullós de mi. I és una ceràmica xula. Ell és bastant friqui, d'això dels plats. De fet, s'enfada amb mi quan faig servir algun plat, que això no està de moda, això no m'agusta. Però, bueno, avui jo crec que l'encertaria i que, lluny d'enfadar-se, ho estaria supercontent. O sé, a per tu, aquesta. Uno per aquí, l'altre per allà. Això està sent brau, que és el que diuen a Granada quan alguna cosa ha quedat superbé. Ja em perdonareu, però com no ha de quedar bé una amanida de peix i fruita feta en un pim-pam?